Reviure la Rosa un dia. Narrat per Marina Formoso. M'ho va explicar la Rosa i jo ho transcric. Em vaig casar enamorada, tan enamorada que, quan ell no hi era, el cos em feia mal i em venia la febre. Però quan estava amb ell, també em venia la febre. Et cases malalta d'amor, em va dir el papà, que era un senyor molt seriós, l'amo d'un restaurant a la vora d'un riu. Me'n vaig enamorar perquè era l'home més guapo dels amics joves del papà. Tocava el piano als valsos d'Strauss i jo els ballava amb el papà. Em fonc pels homes que toquen el piano. Trobo que és un instrument perfecte. I jo em fonia per ell i per les camises que duia, tan ben planxades. En tenia 3, de diferents colors. Entrava al restaurant, es posava l'americana damunt les espatlles i caminava així, a poc, remenant una mica els malucs amb les espatlles rígides i mirant al voltant. Tothom s'hi fixava, i jo la primera. I ens vam casar. I tothom deia, mira, ella, tan lletja, i ell, tan ben plantat. Ens vam casar i jo em vaig comprar 3 vestits nous. Tots 3 feien joc amb les seves camises. Ell em duia a ballar. S'asseia darrere una taula, demanava un whisky doble i em feia ballar. Mentre jo ballava, tothom el mirava, a ell, i pensaven el que sabia que pensaven. Ella tan lletja i el xicot tan guapo. A casa, ell em tocava el piano i jo ballava pel pis. Una vegada vaig ballar nua a la meva habitació. I em vaig mirar el cos i em vaig mirar les cames. Jo posava els peus en 5a posició, que es posen tots 2 peus junts, el dret amb el taló a l'esquerra i mirant cap a la dreta, i l'esquerra amb el taló cap a la dreta i mirant cap a l'esquerra. Mentre ell tocava el piano, jo em mirava al mirall i em vaig trobar molt bonica. Vaig tornar al menjador i li vaig demanar «Què toques?» I ell va fer «Rivirai la rosa d'un di», que és una cançó d'Scarlatti. Al cap d'un any, ell se'n va anar amb les 3 camises. Va marxar de casa amb l'americana posada i movent els malucs com si, pel forat de l'escala, tots els veïns l'haguessin d'observar. Se'n va anar amb una altra noia, i l'altra noia tenia unes cames molt lletges. També es va endur el piano. Aleshores jo vaig abaixar les persianes i em vaig estirar damunt d'una flaçada allà on hi havia hagut el forat del piano, i vaig decidir que m'havia de morir. Vaig estar 3 dies i 3 nits així, a les fosques, i volent-me morir. I al quart dia em vaig aixecar perquè no m'havia mort. D'això ja fa 20 anys, i jo no l'havia vist més. Fins l'altre dia que em va venir a veure a l'hospital perquè li havien dit que jo m'havia de morir. I no m'he mort, i ell no duia cap ram de flors. Van trucar a la porta i va aparèixer un senyor, i jo no sabia qui era. «Entri, si us plau», que vaig fer jo. Va entrar aquest senyor i em va mirar com si em conegués molt. I jo no el coneixia i vaig pensar, potser quan parli el coneixeré. I va parlar i no li coneixia la veu, però jo per dintre em deia que l'havia de conèixer, que havia de fer un esforç, que havia de saber qui era. Al cap d'uns minuts vaig recordar que aquell senyor era ell, el senyor Scarlatti.